si és algo per internet és algo més aviat per nosaltres, el meu marit o jo. Però per la nena m'agrada veure una mica més aviat el que estic comprant. Trobo coses que no trobo potser aquí a les botigues físiques i m'agrada bastant. Per l'edat que tinc jo no utilitzo molt les tecnologies ni compro per internet mai. Hay más ofertas, hay porcentajes de marques que són més barates. Jo tinc por de comprar per internet perquè hi ha moltes estafes. Venedor i comprador no tenen un contacte directe i el contacte en tot cas es produeix via online, a la pàgina web. Som botiga online, les compres sempre es fan online, inclús aquí a la botiga, on obres una web i pots veure tot el catàleg de productes. Llavors, en aquest tipus de transaccions, un factor clau és el transport, perquè la mercaderia es porta directament del venedor a casa del comprador. Oferim la possibilitat de que, si vols, t'ho portem a casa. En els productes, ara per ara, de gran volum. Nosaltres fem el porta i la instal·lació. En Andorra no compro por internet. Si pido desde fuera, tiendas que solo las hay en España o en Francia, pues no llega aquí. La majoria de les plataformes que fan venda online tenen bloquejat el que és l'enviament o la venda. Possiblement Andorra és el que es té que buscar una mica la solució donant adreces fora d'Andorra per poder rebre aquesta compra. Recollim a la seu, amb una empresa de transport. Vivimos en los años 50 del siglo pasado. Que yo tenga que coger un coche para recoger un pedido, bueno, pues para eso vivo en un pueblo en África, ¿no? Sí, sí, es un problema, porque dius, ¿per què aquí a Andorra no? O sea, al final estás pagando igual y ya está, vale, siguen fronteras, pero bueno. A ver si alguien me lo puede explicar, porque no llega, o sea... Por culpa de la aduana. Tan senzill com això. El fet que Andorra sigui un país tercer, vale, que no estigui dintre de la Unió Europea, comporta que aquestes mercaderies hagin de passar una frontera, hagin de passar una duana. Això què vol dir? Això vol dir tràmits, vol dir un alentiment, vol dir un encariment dels costos de transport. I més tenint en compte el poc volum de mercat que suposa per a aquestes empreses el que és el mercat Andorra. Que et trobis amb la pega de que després et carreguin uns gastos per l'enviu que realment pues, fa que el cost del producte no surti a compte. I a Amazon, quan ho he vist, són uns 35 euros d'envio i triga bastant, llavors és quasi impossible. Bueno, pues que a dia d'avui hi ha molta demanda, es fan moltes compres online i és algun que el país tindria que avançar. Agrairia que això en algun moment deixés de ser tan difícil, no? Perquè al final és el futur, no? Com dic jo, les compres online.